Llavors, un tio que votava a l'esquerra i veu com està l'esquerra republicana o com està l'esquerra catalana ara, què fa? Se'n va a la dreta, se'n va a Orriols. El tema de l'ocupació és la rehòstia, Anna. Per què la dreta puja d'aquesta manera brutal? Perquè la gent està fins als collons. Llavors, un tio que votava a l'esquerra i veu com està l'esquerra republicana o com està l'esquerra catalana ara, què fa? Se'n va a la dreta, se'n va a Orriols, se'n va inclús a Vox o al PP. Gent que votava a l'esquerra. Per què? Perquè continuen ocupant, si té un pis i se l'han ocupat i 24 hores entren els tios, posen 2 fills i demanen una pizza, no els treus. Quant de temps et costa treure aquests tios? I no fa res la policia? I jo vaig pel carrer o me'n salto un semàfor, me'n paren com un delinqüent, perquè és el que fa la Guàrdia Urbana a Barcelona a vegades, et tracten fatal, et parlen fatal, et posen la multa i a pagar. I si no, t'embarguen la compta.